Bueno, ja m'he preparat el meu matcha. Aquesta és la rutina que faig els matins abans de ficar-me a treballar. Espero que em sentíeu bé. I us he de donar una mica resum d'aquesta setmana. He tingut moltíssima feina, m'han començat clients nous i llavors vaig superar a tope de feina i bàsicament he treballat, he entrenat. Hem començat boxeig, m'agrada molt, tot i que me sento bastant que me costa, però bueno, a poc a poc, escolta, o sigui, quan veus millora et fiques molt content, molt contenta. I això, i el que sí que noto el cansament d'estar fent, que hi ha 3 dies a la setmana que faig 2 entrenaments, i es noti. I a més, normalment faig gluti al migdia i a la nit ja anem a la classe de boxeig, on fem bastant cardio. Però bueno, ho estic portant bastant bé, sorprenentment. També les classes d'anglès, molt contenta en com estan anant i com estem fent. També em costa, òbviament, però bueno, a poc me vaig anar a fer les ungles. Us diré, algun clip o algo m'encanten, són ungles pre-Nadal. Vaig trobar un disseny que hi havia un renito, però ja va ser com, és que encara no estem ni al desembre, Anna, calma't. Avui el que vull practicar és anar relaxada, no córrer, que tot flueixi, que és una cosa que a mi em costa, i és això el que avui vull fer. I ara vull provar de fer una recepta d'un brownie saludable que vaig trobar, a veure què tal queda, i això és el que faré ara al matí. La pintaza del brownie. Ojalà tingui tan bon gust com pinta fa. Vale, plat d'aquest dissabte. Bueno, una de les coses que em passa és que estic, o sigui, tota la vida al fer natació des de petita, entrenàvem matí i tarda i teníem els horaris com supercomprimits, o sigui, tenies el minut comptat per arribar a tot. Doncs com que això m'ha marcat molt i sempre estic com visca estressada, em por de no poder arribar a fer la següent feina mirant el temps, i llavors és una de les coses que estem treballant a teràpia perquè fa que no disfruta del moment, perquè ja estic pensant en la següent feina que tinc. I doncs avui vull disfrutar de cada moment i fer les coses amb calma i amb tranquil·litat. Ara estic passejant al bitxo, hem fet el brownie al matí, volem anar a entrenar, hem d'anar a comprar per la nit, que ja us ensenyaré, i a la tarda volem anar a un lloc superxulo a passejar, a veure què tal va i per anar per allà, si ens doni temps. I si no, pues, bueno, fins on arribem. I després de la nit tenim planazo perquè, bueno, volem fer nosaltres el sofà, perquè no sempre tot cal que sigui doncs, comprar tot el restaurant o processat, i llavors ens ho volem preparar nosaltres i romantitzar una mica la nit d'aquest dissabte. Ja us ho gravaré a veure què tal va i també la reacció al brownie, a veure què tal ha quedat. Anne, Dime. ¿qué tal por aquí el stand? Buah, eso es guapísimo, ¿eh? ¿Qué pasa, chavales? ¿Todo bien? ¿Qué arcane? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Internet. Fede el combo. Uy, suena sense batería. La guardiana. Si el pez nada, la vaca todo.
Bon diumenge! Bueno, deixaré el vídeo aquí avui. Serà així un vídeo express, però crec que és molt interessant i molt xulo, més que res per les coses com a que estic aprenent, que m'agrada compartir-les per si algú està doncs, a la mateixa situació o li serveixen o qualsevol cosa que us vagi bé també a vosaltres. Ahir m'ho vaig passar superbé i en veritat me va costar perquè hi havia moments que sí que ficava nerviós en plan de no, és que vull anar a tal lloc, és que vull fer tal cosa i estic perdent aquí 10 minuts, però el guai és que estic sent conscient de que tinc aquests pensaments i quan el tenia era com estàs aquí, disfruta aquest moment. O sigui, no ens hem de forçar a voler fer tot bé al primer moment, sinó començar a detectar quan tenim aquests pensaments i llavors a poc anar canviant, perquè si ens forcem, ens frustrem, perquè costa molt aconseguir-ho, o sigui, és molt difícil el mateix dia sentir que flueixes, que no mires el rellotge, que vas tranquil·la, perquè fa molts anys que jo sóc així. I doncs canviar això costa moltíssim. És igual, tinc un mal hàbit que no m'agrada gens de mi, que és que en públic parlo molt fort i no m'agrada. Jo fins ara no n'era conscient, o sigui, jo pensava que parlava normal. Què passa? Que ho continuo fent, però ara sóc conscient de que ho faig. Llavors és el moment, no em frustro perquè porto una estona parlant fort, sinó que penso, vale, per almenys ara en soc conscient. I això és el punt de partida, i llavors això és lo important. No sé si m'he explicat gaire bé. Què més dir-vos? També el brownie està boníssim, m'encanta. No és molt dolç, llavors si el feu i no sou molt fans del gust del cacau, fiqueu més d'edulcorant a la recepta que us vaig deixar, perquè té bastant gust al cacau, i llavors, clar, no és tan dolç, és més aviat amarg, però està molt bo. I què més us volia dir? Ah, sí, he passat revisió aquest matí i llavors tot això ho vaig compartint a l'Instagram, que us el deixaré per aquí baix, més que les sensacions que vaig adaptant, que no, que trec, que fico, etc. Però molt contenta, de veritat. No sé, és que m'he vist molt bé, no sé com dir-ho, però que no soni, saps? M'agrada molt el físic, m'he vist molt bé, me noto molt bé. Sé que aquesta setmana hi ha molta intensitat i llavors en comptes de pujar, o sigui, visualment, perquè el pes, bueno, és normal també que ara el meu pes sigui una mica muntanya russa, visualment m'he vist molt millor que la setmana passada, també és veritat que m'he desinflat i això es nota, i així que molt contenta. Avui anem a dinar a casa ma mare, perquè va ser el cumpleaños del meu germà i el celebrem allà. Així que ja no gravaré res ni res i ja ens veiem la setmana que ve a veure quin tipus de vídeo us porto. Moltes gràcies per veure, moltes gràcies per acompanyar-me amb tot el meu procés, que és un caos de persona, però bueno, també és la gràcia, i ens veiem al pròxim.